Hola, soc la Irene, represento la plataforma Sense Places Badalona, que som un grup de famílies que ens hem quedat sense plaça pública de proximitat per les nostres criatures i portem més d'un mes mobilitzant-nos i fent soroll perquè se'ns escolti i se'ns doni no només una solució a curt termini de cara a setembre per a les nostres famílies, sinó que es resolgui un tema que ja ve endèmic a Badalona i a moltes altres ciutats de Catalunya, on hi ha hagut una retallada de places públiques i no s'està donant una solució estructural. Nosaltres estem cansades, estem decepcionades per l'immobilisme que hem sentit que presentava el sistema per falta de voluntat política i de ganes de canviar les coses a nivell estructural perquè no es repeteixi aquesta situació cada any. Estem decepcionades i indignades també per l'opacitat de tot el procés. Sentim que no han sigut transparents i no han sigut clars amb nosaltres. I també estem cansades perquè sentim que estan jugant amb el nostre desgast. Portem més d'un mes sortint al carrer, fent campanyes de comunicació, reunint-nos amb tothom, fent propostes i sentim que no se'ns està escoltant al nivell que pensem que ens mereixem per la feina que estem fent. Tot i així, ara estem en la setmana ja de temps de descompte, setmana de reclamacions, ens van assignar places públiques lluny del nostre barri o places concertades en el nostre barri. Són solucions que pensem que no cobreixen els drets dels nostres infants a poder tenir una escola de proximitat i pública, i per tant estem mobilitzant reclamacions de totes les famílies afectades en totes aquestes escoles de la zona 4 i la zona 6, amb l'esperança de que Serveis Territorials compleixi amb la paraula de l'última reunió de la setmana passada, que ens van dir que si es mobilitzaven suficients reclamacions en aquestes escoles afectades revisarien quants nens podien ampliar en cada grup perquè cap nen es quedés sense una escola pública de proximitat. Així doncs, tot i lo dur que està sent tot el procés, estem orgulloses de la feina que estem fent, ens sentim part d'alguna que va molt més enllà de la nostra situació individual, sentim la força col·lectiva de la feina en xarxa, del suport de grup i estem amb esperança de que finalment aquesta història acabi bé i a més amb un compromís ferm a nivell de grup de que no deixarem a cap família sola i per tant no pararem fins que hi hagi una solució que sigui adequada per a aquests nens i nenes.